Bé, el següent punt és la presentació del llibre 30 anys d'ètica a la UAB, que ens presentaran doncs, José Luis Molina, el president el nostre president del comitè, del CEREC, i també la Sílvia Villagrassa, que és una doncs, col·laboradora que ha participat doncs, fent totes les entrevistes i, en fi, és una peça molt important en aquest llibre. Quan vulguis. Molt bé, doncs moltes gràcies. De tant en tant diré alguna cosa en anglès perquè tenim dos estudiants de doctorat aquí i per intentar comunicar una mica a la qüestió. Us heu de creure que el llibre ja està escrit i al servei de publicacions, d'acord? El servei de publicacions, ja veu que he posat servei de publicacions allà, a veure si puc, servei de publicacions. Està ja sota revisió lingüística i clar, necessiten un temps perquè ens van demanar el llibre per Sant Jordi i li van lliurar, no sé, al juliol, jo crec que perquè es feu una idea. Però bueno, aquest llibre, i gràcies a la Sílvia, que on tenim a la Sílvia? El tenim a la Sílvia. Allà, la tenim allà. Ja la coneixeu, va fer totes les entrevistes amb una beca que vam fer amb la vicerectora. Amb una beca us ha entrevistat, us ha perseguit, a vegades ho ha aconseguit parlar amb vosaltres, de vegades no ho ha aconseguit. I, bueno, i totes aquestes testimonis els tenim recollits amb el llibre. Ok. Yes, this is a book about the 30 years of the committee. There are several stages or several periods. The first one is animal experimentation. The second one, human experimentation with animal experimentation as well. And finally, social sciences and humanities in the last period. And all the last chapter is about the future. Can we conceive the challenges that research has in our world and how can we address those challenges ethically, right? Bueno, pues, com veieu, el vídeo ja planteja molt bé les diferents etapes i ara us explicarem, gràcies a les entrevistes que hem pogut fer, hem descobert moltes coses que no sabíem perquè 30 anys donen per molt i hem pogut anar avançant. Ja ha sortit, però jo crec que és important, el Carles Solà, la Montserrat Ponsà, que era la vicerrectora en aquest moment, doncs van tenir aquesta iniciativa, Gofque suposo que estava també darrere de tot això, i aquesta és la certificació oficial en aquell moment el secretari general de la Universitat Autònoma de Barcelona, el Salvador Alegret, i és la creació formal de la comissió fa 30 anys. Val? En aquests anys, no sé si en recordeu els que teniu més edat, d'aquestes guies que hi havia, aquesta guia era del 25è aniversari de la creació de l'autònoma. Eh? Ja veieu que tot era en blanc i negre, 1903-94, Ciutat Badia, es pot veure per allà. És el món del Word Perfect 5.1, no sé si algú de vosaltres... So, new generation, you don't know what this is about. This is the old technology for the last century, WordPerfect 5.1, right? But it was a revolution for all of us. We worked with typewriters and with WordPerfect 5.1, so we discovered a new world. No sé si us en recordeu, alguns de vosaltres sí que us en recordeu que el Liceo es va cremar aquell any, precisament, o sigui, juntament amb la creació, va ser la contrapart, tot blanc i negre. Va ser bastant impressionant i bueno, jo ho sento per la gent de l'espanyol, però aquí tenim el Guardiola, el Zubizarreta, el Koeman, Stoikov, Chiqui Bergstein, Xapi Ferrer, o sigui, aquest és el nostre equip, un equip que ens va donar moltes alegries i estaven jugant en aquests moments i va anar bastant bé. Mireu, l'autònoma tenia aquest butlletí, en paper, per descomptat, un paper brillant, no sé si en recordeu, que era un paper brillant, i clar, es parlava de pessetes.
Això als vicerrectors deu fer molta gràcia. No? S'ha una convocatòria de Canon, 94 ajuts a serveis S1 i S2 i s'han destinat 10 milions de pessetes. Déu-n'hi-do, eh? 10 milions de pessetes. No? El CIRIT ajuda a revistes científiques de l'UAP per un total de 4.250.000 pessetes. No? Això, i això continua, eh? Sortosament, les revistes a l'autònoma obertes tenen molt bona salut. És el temps dels incendis de Catalunya. Jo recordo estar al campus i mirar al voltant i veure columnes de fum però en totes direccions. O sigui, hi havia en totes direccions, allà lletres, miraves i veies. Va ser bueno, una època tremenda, no? Aquell estiu va ser tremendo. I bueno, i veure aquí a Pucci, al Perico Delgado i a l'Indurain, treballant pel Perico Delgado, abans era el moment, encara no havia guanyat un tour, l'Indurain treballava pel Perico Delgado i aquí el veieu a la d'això. I bueno, i també érem joves, llavors eren joves. Per sort no està l'Ivan aquí, però se'n recordeu, si l'Ivan el podeu veure. Era un crio. Un crio total. Com vosaltres no m'heu donat fotos, no ens heu donat fotos, doncs no us podem posar aquí a la d'això. No? Us hem perseguit sense èxit, s'ha de reconèixer. Vale, totes aquestes persones han format part de la comissió. No sé si veieu, possiblement són com unes 50, no? Aproximadament, 40 i pico. I hem posat l'any d'entrada, eh? L'any d'entrada, no l'any de sortida, sinó l'any d'entrada. I ja veieu que ja hi ha molt diversa, i de camps de coneixement totalment molt diversos. Llavors, una de les coses que tothom estarà d'acord és que a la comissió d'ètica, bàsicament, el que fem és aprendre d'altres, aprendre d'animals, aprendre, jo no sé, de genòmica de poblacions, aprendre pues, això, de treballs de camp, de dades de tota mena, aprendre, nosaltres aprenem. No ens queda molt temps per aprendre, perquè cada vegada tenim més pressió, tots nosaltres, tota la societat en general, cada vegada estem més pressionats, possiblement per la digitalització de la vida, però aquí ha estat un aprenentatge molt gran. Totes aquesta gent, moltes d'elles, s'han dedicat de manera voluntària a fer millor els projectes dels demés, els projectes de recerca dels demés. En un món tan competitiu com el nostre, jo crec que això és el que té valor. El que té valor és fer encara investigació acadèmica de qualitat, que implica revisió per parells, que implica precisament aquesta conversa, aquest diàleg amb els investigadors i investigadores. Primer capítol, l'experimentació animal. Em podeu corregir, perquè clar, com vosaltres sou els protagonistes, em podeu corregir. Com va començar tot això? Segons el Jordi Cantó, que no ha pogut venir, i segons alguns de vosaltres, doncs a Catalunya va començar això en primer lloc perquè hi havia recerca a universitats, però també hi havia les farmacèutiques que tenien els seus propis estabularis o feien les seves, com a mínim, els seus propis experiments. O sigui, Catalunya era un lloc especialment bo per començar a fer aquesta mena de recerca. Al mateix temps, segurament la societat catalana era una societat una mica més avançada en aquest sentit que altres parts de l'Estat, més conscienciada amb el benestar dels animals. Això, quan es fan enquestes de valors, es veu que, bueno, com a mínim abans, a Catalunya doncs hi havia com més conscienciació en molts àmbits diferents a altres parts de l'Estat. I es van adoptar guies i recomanacions d'Estats Units i d'altres llocs d'Europa. Llavors, pel que hem d'entendre, a banda de la transposició de la directiva, la legislació catalana, que vosaltres sabeu més que jo, el decret, etc., a la creació de la comissió també tenia l'objectiu, com a mínim algú de vosaltres ho diu, pels legisladors, i allà tenim gent que ho sabrà millor, de com anar preparant una mica el terreny abans de la llei. I de fet, es va fer una feina que va informar a la llei que es va desenvolupar a Catalunya. O sigui que això, en aquest sentit, la Universitat Autònoma també té aquest mèrit, no?, d'haver ajudat a posar en marxa el que seria una legislació catalana. Val? Si m'equivoco, només heu d'aixecar la mà i dir-ho.
Amb la creació del Comitè d'Ètica en Experimentació Animal i Humana, ja veieu també la idea que ja la gent que ho va crear ja va posar humà, malgrat que potser el 90% o el 95% era animal, doncs ja la gent ja va pensant una mica més enllà. No? Van aparèixer en aquests anys la figura de l'assessor de benestar animal, que ara està completament consolidada, i que és el que vella per una banda pel benestar dels animals i per una altra banda per l'aplicació de les tres R's, reducció, refinament, etc., als protocols d'investigació. Ara en tenim uns quants assessors i assessores de benestar animal, aquí a la sala, fins i tot. Ja sortirà una altra vegada, però en les vostres entrevistes el que surt és que el canvi de cultural, no? Un canvi cultural que encara no ha acabat, no? I que continuarà, però que va representar doncs, un canvi de la manera de treballar, de la manera de planificar la recerca, de la manera i bueno, amb els seus conflictes, amb les seves tensions, i van ser precisament aquests anys en els que es va introduir tota aquesta manera nova de treballar. I, per sort, la legislació ha anat avançant amb aquest àmbit. Una altra qüestió és que des d'un punt de vista dels investigadors, llavors, clar, els seus projectes de recerca doncs, podien tenir un seguiment o podien tenir vull dir que va ser veritablement una manera diferent de treballar al campus, de treballar amb animals i experimentació al campus. El segon capítol, llavors l'experimentació animal no s'acaba aquí, sinó que continua. L'únic que passa és que s'afegeix una altra capa, que és l'experimentació en humans. Sobretot amb el 2007, amb la llei de investigació biomèdica, el tenir una autorització d'un comitè ètic per poder experimentar amb animals, etc., és obligatori. Llavors, en aquest moment, i també es reconeixien doncs, els drets, el tema del consentiment, l'edat per fer tot això, o sigui, es regula tot l'àmbit de l'experimentació animal, de l'animalització en persones i assajos clínics, etc. I això també va tenir conseqüències amb l'assessorament i amb el tipus de projectes que ens arribaven a la comissió. Aquest gràfic és molt interessant perquè es pot veure com els projectes d'animals doncs, anaven creixent mica en mica, però que a partir d'aquell moment també els d'experimentació humana o bàsicament doncs, anaven pujant molt més que els altres. Vull dir que va ser ja, teníem experimentació animal i amb humans ja tenien una part important de la feina del comitè. El Josep Santaló no està aquí, però ell va amb un WordPerfect, no WordPerfect 5.1, amb un WordPerfect normal, va preparar i la van poder revisar amb molt de temps, el Codi de Bones Pràctiques en la Recerca l'any 2013, en aquest període, precisament per incorporar totes aquestes noves legislacions amb les guidelines o les línies de recomanacions del campus. Que per cert, bueno, ara ho veurem. Molt important, està inspirat aquest Codi de Bones Pràctiques amb els estatuts de l'autònoma. Ja sabeu que els estatuts de l'autònoma s'acaben de revisar. I he pogut veure que la revisió i el preàmbul dels estatuts actuals segueixen molt els estatuts inicials, que són els estatuts de la democràcia, si us en recordeu, de la llibertat, del respecte pel medi ambient, pel respecte per l'equitat, etc. I a la recerca doncs, són els principis de llibertat, honestetat i responsabilitat. I tots tres són importants. Tots tres són importants. Jo sempre defenso el de la llibertat, perquè ningú parla de llibertat en la nostra societat avui dia. En aquells moments es parlava molt, tothom parla de regulació i de control, però sense llibertat científica, sense curiositat, sense capacitat d'error, no hi ha investigació nova, no hi ha idees noves, no hi ha, diguem-ne, nova recerca o nova, que és la nostra missió, contribuir a crear un coneixement, una tecnologia nova. També aquest codi ja parlava d'un tema important que ens afecta i és com parlar amb els mitjans de comunicació en aquell moment, o sigui, no exagerar els teus mèrits, sinó intentar ser molt, molt correcte, intentar explicar amb honestetat a la societat quina era la teva contribució. Es parla també, ja es comença a parlar dels convenis amb empreses, com intentar preservar
doncs, la publicació científica en obert. O sigui, en aquells moments ja era també molt avançat en aquest sentit, perquè intentava d'alguna manera preservar el que és la creació del coneixement per a la societat, a banda de, per descomptat, de contribuir a crear nou valor amb les empreses i institucions. I van fer una actualització del Codi de Bones Pràctiques perquè no hi havia, diguem-ne, molts temes tractats en aquell moment, amb l'actual, que és del 2020, que el teniu a l'entrada, i que crec que ara, amb el tema de ciència oberta, farem una petita modificació, que no serà necessari passar per tot el campus, sinó simplement una actualització de la legislació, i que es pot fer, jo crec, més fàcilment. I aquest és el codi que signen els doctorants, o els PhDs, this is your guidelines for good research at the Universitat Autònoma de Barcelona, and you sign it out with your supervisors, right? So it's a kind of agreement that if you want to do a good research at this campus, you should follow, you should abide by those principles, very basic principles, very good principles, good research, basically. Hem de canviar el logo, per cert, ara me n'adono, a la nova versió. Com tenim aquí a la vicerrectora, doncs, bueno, a la nova versió el canviarem i el posarem en l'actual, que és molt maco, by the way, és preciós. Bueno, a més, el Codi de Bones Pràctiques, jo crec que no li donem la importància que té, perquè veritablement, quan tot falla, quan tenim dubtes, la nostra referència és aquesta. És el que tenim i, a més, és pactat en el campus. Bueno, va ser l'Armand un altre cop que estava darrere de tot plegat. I, bueno, i el tenen els doctorants quan el signen, els hi donen el PDF i l'ignoren, perdoneu-me, com ignorem tantes altres coses amb aquesta societat de la informació. Però, bueno, no, tot va arribant i tot va bé. Un altre tema que el Josep Santaló de nou és el responsable en positiu va ser la creació de l'aplicatiu del comitè. Estem parlant d'aquest període, o sigui, tenim parlant l'animal i la humana, llavors tenim el Codi de Bones Pràctiques per una banda, la primera versió, i es va crear un aplicatiu. Aquest aplicatiu explica que estiguem aquí avui, perquè si no haguéssim sobreviscut, you know, a tota la feina de tot. És un aplicatiu que van intentar monetitzar sense èxit, vale? Però que a nosaltres ens ha servit molt i jo crec que ha fet un gran servei a la universitat a tots els problemes. Un, la confidencialitat, o sigui, és un aplicatiu que està al nostre servidor institucional, tot el que entra allà no surt res, només està el nostre servei. Nosaltres tenim compromís de confidencialitat, tots els membres de la comissió. Ens ha permès comunicar-nos amb la gent del campus, que són usuaris del comitè d'ètica, la gent que es presenta projectes, els tenim allà, els tenim actualitzats, i això és molt important perquè és una eina de comunicació directa amb la gent, amb tota mena de qüestions. I després, clar, els que som assessors, tots nosaltres ho sabeu molt bé, ens ha permet comunicar-nos i gestionar tota la comunicació i tots els procediments presentats pels investigadors i investigadores. En aquest moment, estan entrant nous procediments que haurem de revisar en algun moment, o sigui, que no es relaxeu gaire perquè estan allà entrant i estan pendents de revisió. Això, la Núria i el Josep, jo me'n recordo que la Núria va estar amb aquest primer disseny funcional d'aquest, perquè recordo que Josep estava de baixa i jo vaig saber-lo d'ajudar amb alguna sèrie de coses i li van passar a una empresa que va fer un desenvolupament. ¿Vale? Bueno, no és maco, és molt funcional i hem d'agrair al Juan Martínez del Servei d'Informàtica perquè ara tenim un nou aplicatiu que està íntegrament desenvolupat pels serveis d'informàtica de l'Autònoma i que estarà amb el servidor de l'Autònoma per les raons que us explicaré després. Té les mateixes funcionalitats, la diferència que és nostra. En canvi, aquest codi no l'hem pogut tenir mai, no? Perquè no, en aquells moments doncs, no es pensaven en aquestes coses, el codi ja no serveix perquè els programes són diferents, però la funcionalitat és la mateixa. Webs, pàgina webs. Jo no sé si aquí està l'Ivan en algun lloc. L'Ivan Martínez va desenvolupar amb el seu ordinador una primera web amb no sé quin programa. Tu te'n recordes del programa? No, ni te'n recordes del programa. Era un programa
que era gratuït, crec jo, que venia com un regal i que era tot codi. Bueno, i el que hem pogut fer, gràcies també a l'ajuda de l'Armand i d'un projecte de l'Ariño, ens van ajudar, ens van posar una mica de diners i vam poder desenvolupar una pàgina web a partir molt maca, i l'actual encara ho és més, perquè ara tenim una nova versió, que tots els bueno, ja sabeu que tenim una versió molt, molt nova, que està acabada de posar, que ja veieu que li dona, pues, bueno, que té molts recursos pels investigadors, molts recursos, i aquí molta gent ha treballat, la Sònia entre d'altres, per crear documents, també els d'experimentació animal, crear documents, crear guies, crear recursos pels investigadors. Tenim experimentació animal, recerca humana, organabilitat, ètica científica, formació, que ara en parlaré. O sigui que tenim, diguem-ne, una web molt, molt útil. Vam fer una enquesta en el seu moment, i encara hi era el Jordi Cantó, preguntar-li a la gent què volia, i la gent bàsicament del campus ens va dir: nosaltres volem un calendari publicat i unes reunions previstes. I efectivament, doncs ara tenim la nostra diguem-ne, pàgina més visitada és el de les reunions. Quan he d'enviar el projecte, quan me l'avaluaran, etc. I bueno, hem fet una nova enquesta no fa gaire, i ara en tenim una web encara més maca i més funcional, i bueno, és un orgull també que sigui la nostra pantalla de presentació o finestra de presentació a la societat. La ciència social i les humanitats. Ja veieu 2015, 2024, fins ara, o sigui, es manté l'experimentació animal, es manté l'experimentació humana o la biociència en general, i la bioètica, i s'afegeixen les ciències socials i humanitats, que això també va significar un canvi cultural i que encara està per arribar. Aquí amb aquest gràfic es veu molt bé, no sé si veieu. Bueno, no puc allunyar. El blau són els experiments de humana, que inclou ciències socials i humanitats, i també experimentació humana. No sé si veieu com van pujant al llarg dels anys. I els d'animal, va haver un canvi legislatiu, que alguns que esteu aquí segurament vau treballar molt perquè es produís, i és que els projectes tenien una durada de 3 anys, de 2 anys, i es va ampliar, s'havia de fer a 5. O sigui que tot el procés de renovació dels procediments d'animal, doncs, es va allargant el temps, en la qual cosa la pressió, aquesta part de la comissió, va disminuir una mica, no gaire, s'ha de dir, però va disminuir una mica, i aquesta és l'explicació de la caiguda dels procediments. No perquè hi hagués menys investigació, perquè la investigació ha anat a més, sinó perquè el procés de revisió ètica de la investigació s'ha anat espaiant en el temps, la qual cosa també és d'agrair. També s'ha de dir que amb aquest, bueno, es va crear, ara us explicaré, un altre òrgan de control. Però bueno, aquesta era una realitat. Gent que tenia coneixements d'animal, gent que venia del món de la ciència, no? de la part més de biomedicina o de ciències de la vida, o de psicologia, o, clínica, etc., doncs es trobaven amb estudiants d'instituts, es trobaven amb poblacions indígenes, es trobaven amb projectes, diguem, molt diferents, no? Participatius, etc. I això, doncs, també va tenir els seus canvis. Una de les raons principals dels canvis legislatius a la nostra universitat va ser precisament això. Va ser el finançament europeu. El FP7 era una cosa pilot. L'H2020 ja era obligatori, i ara l'Horizon Europa és compulsory, molt que obligatori. És a dir, tots els projectes finançats a la Unió Europea, les beques doctorals relacionades amb finançament europeu han de tenir una aprovació ètica per part d'un comitè responsable. I això també s'aplica als cofans, és a dir, que si la Generalitat de Catalunya té un programa de beques com la Beatriu de Pinós, per dir alguna cosa, i té fons europeus, doncs llavors també demana aquesta aprovació. Això va significar, doncs, que es van venir de cop i volta moltíssimes tesis doctorals, moltíssima activitat.
També s'ha de dir que tothom vol passar per la comissió d'ètica, vulgui o no, o sigui, li faci falta o no. Nosaltres tenim un plantejament que ho repetirem a continuació, i és que l'ètica no pot estar confinada en una oficina, sinó que ha d'estar on ha d'estar: a les converses, al campus, als laboratoris, als graus, als màsters, als doctorats. És allà on ha d'estar la discussió ètica, perquè no es pot separar la bona recerca de l'ètica, vull dir, forma part de les decisions. I si no hi ha dilemes ètics, no s'estan empenyent les fronteres del coneixement o de la tecnologia, per la qual cosa no s'està fent recerca, s'està fent altra cosa, no? Vull dir que si veritablement s'està fent una contribució a la societat, sorgeixen problemes ètics, sorgeixen decisions, i aquestes discussions s'han de tenir on s'han de tenir: a cada camp de coneixement, a cada grau, a cada màster, etc. I jo crec que a l'Autònoma això s'està fent bastant bé, perquè fem una activitat molt intensa, com veureu, de divulgació, i també els graus, i animem a que hi hagin assignatures d'ètica. De fet, hi ha assignatures d'ètica amb alguns graus vostres en biociències, i també es volen fer a ciències socials i humanitats, en consta que també volen posar intel·ligència artificial, ja ho parlaven abans, també forma part del programa, perquè no és quelcom que sigui de més a més, sinó és que està relacionat amb la bona recerca. Val? Llavors, també en aquest moment el Comitè d'Experimentació Animal continuava avançant, i gràcies a la Generalitat hi va participar. Jo recordo una reunió a la Comissió d'Investigació, que eren 4 gats, perquè estàvem parlant de la creació de l'òrgan habilitat, demanar ser òrgan habilitat per ser acreditats per la Generalitat, i la gent no estava molt interessada, però nosaltres insistíem: escolta'm, és que estem estalviant moltíssims diners, moltíssim temps. Si fem bé les coses, podem agilitzar tot el procés de recerca i fer-ho bé. És així, no sé si són conscients els investigadors, però és així. I clar, aquest òrgan d'habilitat s'han d'encarregar d'aquesta avaluació i avaluació retrospectiva de determinats tipus de projectes. I també forma part de la nostra activitat habitual, té el seu calendari, té els seus informes, té la seva revisió, i estem sincerament molt satisfets. Llavors, el 2022 es va crear el nou reglament, on es va passar de Comitè d'Ètica de l'Experimentació a Comitè d'Ètica de la Recerca. Per què? Perquè, clar, el Comitè d'Ètica de la Recerca no només té la metodologia experimental com a la base, perquè l'experiment experimental i l'experiment, un grup control, un grup tractament, etc., forma part. Però pot tenir metodologies participatives, ciència ciutadana, pot tenir altres tipus o metodologies etnogràfiques o sociològiques o de ciència política. Llavors es va parlar més d'ètica de la recerca per incloure tota la recerca que es fa al campus, experimental i altres metodologies. Val? I es van crear el Comitè d'Experimentació Animal, que és el que continua sent, té la seva pròpia entitat, el de Ciències Socials i Humanitats i el de Ciències de la Salut. Per descomptat, el CEREC té una unitat d'activitat, i diguem, a començaments d'any, a la vicerectora, en aquest cas, li presentem la memòria de l'any anterior i programem algunes línies bàsiques pel següent any. De vegades, en aquest cas, era l'organització d'aquest event, però segurament el següent any serà la publicació. El tema de la formació va ser l'any anterior. O sigui, tenim diferents línies a aconseguir amb l'any en curs. I allà formem part tots els membres dels diferents comitès, tenim aquesta reunió i aquesta discussió, diguem-ne, sobre les prioritats del Comitè d'Ètica en la Recerca de la Universitat Autònoma de Barcelona. La correcció lingüística es van dir: no és Comitè d'Ètica de la Recerca, és en la recerca. Diu, perfecte, mira, a partir d'ara és Comitè d'Ètica en la recerca. És un tema que interessant per mi. Durant aquest període, i ho hem patit, sobretot jo crec que el que més ho ha patit va ser la secretària general de l'Autònoma, hem patit el coronavirus. El coronavirus, van fer un comitè de crisi, van començar a fer servir el Teams, tots al campus. Ahir el Lluís Montoliu va comentar que hi havia uns protocols express o algo així per la crisi del coronavirus. Jo no tinc aquesta experiència. Jo, l'experiència que tinc, nosaltres vam treballar igual
De la mateixa manera que sempre, l'única diferència és que és veritat que hi havia molts més projectes relacionats amb el coronavirus, molt més. Per exemple, no sé, moltes enquestes web i moltes coses, però jo no tinc la sensació de que haguessin canviat la metodologia de treball pel fet d'estar en crisi com estaven, no? Estaven en crisi. I van fer, clar, moltíssims, es van fer moltíssims projectes. Van treballar moltíssim i a distància. I després l'atac i el ciberatac, això va ser demolidor, el ciberatac. El nostre aplicatiu resulta que ja no té les mesures de seguretat que demana ara mateix, no només l'autònoma, sinó crec que és com una ciberagència, no sé, és un tema més seriós del que ens pensàvem, i per això també ens va accelerar tot el canvi de l'aplicació, perquè ens van dir, escolta, amb aquesta aplicació deixarà de funcionar en un moment determinat, perquè estem això per temes de seguretat i per això hem desenvolupat la nova. I bueno, també he d'agrair molt a Núria, amb aquest estava la Emma, li va tocar la Emma, la Marina es va arribar una mica més tard, que es van haver de fer tot amb paper i llapis una altra vegada, tot. O sigui, tot. I vam sobreviure, o sigui, és increïble que amb low technology fuimos capaces, on està la Núria, és que no la veig, bueno, en algun lloc del món, amb low technology vam fer capaços del que ara fem, amb tants missatges, tants whatsapps i tantes coses, ho vam fer en paper. I es van trigar 2 anys en passar una altra vegada del paper a ficar-lo tot a l'aplicatiu, perquè al final és la nostra base de dades per poder investigar coses o canvis en temàtiques, etc. Vaig bé de temps, no? Vinga. Una cosa que de vegades s'oblida. Jo no sé com entre temps per fer presentacions conjuntes. Amb aquesta ni tan sols el Vicente ni el Pepe hi eren. Jo crec que aquesta estava a l'Ivan, el Nacho Segovia estava per aquí, no està? Ah, estàs aquí. Jo crec que tu estaves també amb aquesta. I recordeu que ahir el Dirk Lancerat es va dir, escolta, que hem de ficar lay persons, persones de la societat, els comitès. Bueno, nosaltres això ja hem recorregut aquest camí. El 2000, el 2001 ja parlaven del tema i van dir, escolta, o aquí es dona alguna compensació o la gent ve amb bona voluntat, però amb la feinada que hi ha, al cap de 3 dies els tens destrossats. I això ho van presentar en un congrés de la SECAL, imagineu-vos, un d'experimentació animal. Amb el seu moment, el 2001. Jo crec que tu estaves amb aquesta... No estaves amb aquesta ponència? Tu hi eres. Tu hi eres segur. Bueno, estem parlant del segle passat, o sigui, no et preocupis, pràcticament. Però després van tenir temps, el 2018, no tan lluny, el 2018, de presentar aquesta ponència a la Universitat de València, que ja veieu que tracta una mica sobre els temes que ja ens preocupaven en aquell temps, i que és aquesta presentació doncs, sobre el consentiment, quan treballes en poblacions vulnerables, en altres països, a la idea que no és suficient el consentiment individual de la bioètica, del pacient, sinó que és necessari tenir el consentiment de la comunitat amb la que treballes, totes aquestes mena de qüestions. És a dir, que malgrat tota la pressió i tota la queixa que li fan els vicerrectors i vicerrectores, encara no sé per què, suposo perquè ens interessa el tema a tots plegats, hem trobat temps per parlar d'ètica amb altra gent. Una cosa molt important que s'ha fet a l'Autònoma i que jo no sé si és conscient la gent, és de l'esforç de formació i divulgació que fan els membres de manera voluntària durant molts anys. Mireu, aquesta gràfica és nova, gràcies a la Emma per ajudar-me amb això. Veieu que tenim uns anys de baixada una mica. Per què? Perquè és la pandèmia, no per res més. O sigui, fins i tot amb la pandèmia, si mireu les dades agregades, anem a més amb accions de formació, sobretot per doctorants, per programes de doctorat, per col·legues dels departaments... I aquestes activitats les feu vosaltres de motu propio, perquè us demanen col·legues, us demanen gent de fer aquestes presentacions, però també cursos de formació, mantenir tot el tema, no sé si se'n recordeu, bueno, la vicerrectora se'n recordarà que havien d'ajudar al personal tècnic a tenir el número d'hores de formació necessàries per poder-se reacreditar a la Generalitat. No? I, bueno, i vam fer un esforç amb el servei de formació,
I també vosaltres vau fer la formació online, i encara la feu. No sé quantes edicions, no sé quantes persones han passat per allà. Hem intentat subcontratar coses, etc, però la gent us vol a vosaltres. La gent vol que estiguéssiu vosaltres. Digo, aquests són els que en saben, no? Aquests són els que veritablement em poden ajudar. I clar, aquesta feina de formació i de divulgació, etc, ha costat zero. No sé si m'explico. És zero. És simplement formar a centenars i centenars de persones al llarg del temps en temes d'ètica o sensibilitzar per l'ètica i la bona recerca, de manera, diguem-ne, a cost zero, com el vídeo que ens ha fet la vicerectora de comunicació, que ha estat preciós, by the way, i que bueno, ha estat com això. I llavors jo crec que això és un valor que s'ha de posar de relleu. No és possible fer bona recerca sense aquesta dimensió de formació, de divulgació, d'assessorament. És que ja és de converses amb els directors, directores, supervisors, supervisores, és forma part, no es pot separar una cosa de l'altra. Ja mirant cap al futur, vam fer fa poc una enquesta, van tenir 142 respostes, que no està malament, tenint en compte que hi ha molta gent que li diem, bueno, a vegades se'ns enfadeu amb nosaltres en temes de calendaris i en temes de revisions de projectes, etc. Però en conjunt es valora quasi amb un 9 la comunicació amb la Núria, la Marina també, la Emma, o sigui que estan veritablement allà treballant i estan amb, diguem, de manera part-time moltes vegades. Una cosa, és pràcticament un 9, tothom pensa que és necessari per la comunitat de l'autònoma tenir una comissió d'ètica que funcioni. Això són pràcticament un 9. Val? I, perdona? Dime. Bueno, aquí... Sí, bueno, però aquí és a la vicerrectora, ja que se lo tienes que decir. Sí. Hacemos lo que podemos. Se ha avanzado, se han hecho cosas, pero es cierto que todavía no estamos, digamos, en recerca. No estamos dependiendo directamente de recerca como entidad propia. Tenemos personal prestado de otras... No están por aquí. Tenemos personal prestado de aquí, del survey de esto de calidad. El personal, de fet, no es de la oficina, sino de otros servicios. Y así todo, pues bueno, seguimos vivos. Y bueno, y otra cuestión interesante es que nos han dicho que las discusiones con la comunidad, pues con la comisión, ha llevado a ser más conscientes de las dimensiones éticas de la investigación en el campus por parte de mucha gente. Paso al català. Un altre tema molt important és que molta gent s'ha ofert voluntària. O sigui, gent del campus, llavors d'aquesta manera la rotació de membres ja no depèn d'una persona que decideixi que aquest és més guapo o no, sinó simplement són gent que s'han ofert a participar, a col·laborar, i llavors les noves incorporacions venen d'aquesta llista que de manera espontània va aparèixer al campus depenent del seu perfil. Llavors, els ABAs, que sempre tenen les discussions amb els investigadors, se valoren molt bé, també, els assessors de benestar animal, i en un potser una mica. I bueno, com us deia, per nosaltres el més important és aquesta transparència, és a dir, si nosaltres veritablement estem aconseguint un canvi amb la manera en què es fa recerca l'autònoma, amb tots els reptes que tenim ara, que són uns reptes tremendos, que passo a descriure'ls breument. El primer de tot, el tema de la incertesa. O sigui, vivim en una societat molt complicada, amb molts problemes institucionals, no, de les democràcies en general, les democràcies occidentals, amb guerres per tot arreu, canvi climàtic, etc. I no tenim una governança de l'ètica completament definida. Hi ha molts models diferents, hi ha un pluralisme de models, tant als Estats Units com a Europa, com a altres països, i una incertesa pel futur. No? Tenim tot el problema de les predatory journals, el tema de que s'estan publicant en aquests moments centenars i centenars d'articles en xinès que aparentment són acadèmics però
que no ho són i que és impossible construir res sobre això perquè no és investigació científica o acadèmica revisada i contrastada, i això és un problema que tenim, no? També la competitivitat. Ja sabeu que la gent competeix a mort per sobreviure i és molt difícil trobar revisors, revisores dels projectes, molt difícil trobar bon feedback. Per què? Perquè tothom no té temps. La gent està intentant sobreviure, no està, com ho fem nosaltres, jo no sé, increïblement, dedicant el nostre temps, dedicant el vostre temps a fer millor els projectes de recerca dels altres, no? També tot el tema que es va parlar ahir de la intel·ligència artificial, dels models de generatius. O sigui, ja sabeu que ens trobem no a la Comissió d'Ètica encara, però que moltes agències d'avaluació es troben en projectes generats per ChatGPT. No és el teu estudiant que està fent el treball de curs amb el ChatGPT, o ara tenim el Copilot, que és encara millor, no? Sinó que trobes projectes de recerca, no? El vicegerent es va suggerir, oi, per què no avalueu amb ChatGPT els projectes de recerca, a veure què us diu, a veure què passa. Vull dir que hem d'afrontar això. I un altre tema molt important amb aquest món bèl·lic amb el que vivim és el tema de l'ús dual de les tecnologies. Ara ho estem mirant, tu pots estar treballant en ones de ràdio, publiques els teus papers i aquestes ones de ràdio la poden fer servir, doncs, per altres fins militars, no? I llavors aquí ens hem pogut reforçar amb una experta en dual use, en intel·ligència artificial. Ara mateix està assessorant un investigador perquè necessita, diguem-ne, posar mesures de mitigació per poder publicar els seus resultats, un investigador de l'Autònoma que està fent recerca civil. Però segurament ens haurem de reforçar també amb altres perfils que encara no sabem quins seran, però que de vegades ens arriben projectes que diem, nosaltres d'això no en sabem, no en sabem, no? Però també en l'àmbit de la salut, no? I de les biociències. I després una altra qüestió, i és el tema de que les regulacions tenen un impacte diferencial segons l'àrea de coneixement. Amb l'àrea, si tu demanes un consentiment informat a una persona a l'Àfrica Occidental, al mig de la selva, que et signi alguna cosa, no ho farà, perquè pensarà que estàs intentant comprar o comprar el matrimoni, o vull dir, tindrà altres interpretacions, no? Però clar, nosaltres que estem obligats per lleis europees, doncs hem de reclamar consentiment. Però bueno, per sort, i amb l'assessorament del DPO, el Data Protection Officer de l'Autònoma, doncs bueno, anem buscant maneres de fer possible la bona recerca, doncs buscant mesures de mitigació, adaptacions, com consentiments orals, consentiments comunitaris, tenir partners, contraparts locals als diferents països o diferents institucions, també aquí a la universitat, etc. Llavors, doncs bueno, jo simplement... l'última cosa que em preocupa, que ens preocupa a tots, és que ja veieu que l'ètica ara, doncs, està en el mercat. Un investigador de l'ICTA, que no està per aquí, que no diré qui és, doncs va dir, bueno, està bé, però jo necessito assessorament, tinc una... per un mòdic preu de 20.000 euros li fan un assessorament sobre el seu ERC, que nosaltres li fem gratis, no? Simplement parlant amb algun de nosaltres. Llavors, clar, és això de dir, escolta'm, com és això? Hi ha gent que cobra 20.000 euros per fer un assessorament per un projecte IRC? Jo no puc pagar 20.000, però home, si pots pagar 10.000, escolta'm, benvingut sigui, no? Saps què vull dir-te? Que això és, jo crec que és molt trist i ens hauria de fer pensar. És el tema de la sobredosi. Si nosaltres tenim una sobredosi de competitivitat, si tenim una sobredosi de mercat amb la ciència, estem perdent el més important, que és la discussió oberta, l'ethos, la col·laboració, i que el que t'interessi més no és tenir raó, sinó les dades, els fets, les evidències, que és el que és el nucli del coneixement científic i que és la base per la qual la societat ens financia, perquè se suposa que som independents i que som rigorosos. I si no som independents, crítics i rigorosos, és a dir, si no compartim, si no reconeixem els errors, si no discutim amb els col·legues,
si no tenim una comissió d'ètica per tenir aquestes discussions, no estem complint la confiança que la societat està depositant en nosaltres. No? I és tan senzill com això. Llavors, clar, és posar en valor el paper de la universitat. La universitat no només fa docència, també fa recerca, i aquesta recerca és una recerca acadèmica i ben feta. Val? Pues bueno, jo simplement acabaria, jo no sé si a mi em correspon fer aquesta xerrada, bàsicament, perquè hi ha molta gent, però escolta'm, hi ha molta gent que, no sé, les veieu aquí, tenim el Jordi Cantó, que és famós a tot el planeta, el tenim el Solà, l'Armand, el Vicente, la Núria, la vicerrectora, que no, la foto està robada d'internet directament, no sé d'on la van treure, qui la van treure. No ens doneu les fotos, no ens doneu fotos. Hem perseguit a la Marta Arumí, perquè al final l'hem pogut posar. Amb ella li hem hagut d'editar la foto, ens va enviar una foto de pacotilla que s'havia fet així, que sortia amb el gat, crec que sortia amb un gat per allà. Vull dir, moltes persones més. No hem aconseguit escriure tot un llibre i no hem aconseguit una foto de tots els membres. Imagineu-vos el nivell de la nostra ciutat. Bueno, res més. Moltes gràcies. Sí, sí, no? Doncs si voleu, no sé si tenim el micro, oi? També us he de dir que algunes us les reserveu per després, que hi haurà també doncs, un debat així entre la gent. Però ara em sembla molt bé que n'hi hagin. Lluís, un comentari i una pregunta. No? El comentari és, bé, en aquesta casa els que ja portem anys sabem que les coses es fan perquè hi ha persones darrere. I per tant, doncs, agrair-te en nom de la casa a tu i als teus predecessors, no? El Santaló, el Josep Santaló i d'altres, que estiguem on estem amb aquest tema, que jo crec que som pioners de l'Estat amb el tema d'aquestes comissions, i per tant agrair-te per la feina feta, que els anys que vaig avisar el rector vaig poder constatar que és molt i molt intensa. Per tant, gràcies. I la pregunta és, aprofitem que tenim aquesta sessió, perquè sempre, i recordant despatxos amb tu, sempre hi ha temes a resoldre, no?, en aquesta comissió. I crec que la institució, si és conscient de que aquesta comissió és important, tindria que esmerçar una mica més de recursos per aquesta comissió. A mi em sembla molt bé que paguem 150 euros o 125 euros a un profe que vagi a vendre l'autònom als instituts de secundària, que està molt bé perquè és captar clients, però no em sembla de rebut que demanem arte metamorem que investigadors de la casa utilitzen el seu temps en una cosa que és estratègica. I per tant una crida, i, bueno, i suposo que els futurs equips de govern de l'Autònoma l'agafaran, de que s'ha d'actualitzar els recursos que esmercem, pressupostàriament parlant, en aquesta comissió. Moltes gràcies, Armand, moltes gràcies. Sapia la seva opinió. Crec que tenim una allà, com no, el Pedro de Otegi, famós en el món entero. No li deixis el micro, simplement li acostes el micro, si us plau. No li deixis. El mossegarà. Aprovechando lo que ha dicho Armand, aprovechando que ya tenemos 30 años, ya tenemos una edad para un poco emanciparnos y tener nuestro propio piso, aprovechando lo que te he dicho antes, esto, a ver cuándo tenemos una unidad propia del Comité de Ética o del CEREC, o como es ahora, CEREC, ¿vale? Y lo otro, Indurain, el primer tour es de unos años antes del 94. Perfecto, mejor. Evidentment, aquest tema de que això ens ho creiem, és cert, ens creiem que és molt important, i crec que amb això, com hem discutit algunes vegades, és un, vull dir,
ho portarem a terme. D'alguna manera doncs, volem recolzar. Com sabeu també, les universitats tenen aquestes estructures i aquestes formes de treballar tan superlentes de que tot costa tant de moure, però n'hem parlat moltes vegades, José Luis, i això és... Bueno, ja hi ha algunes idees i a veure com ho podrem posar en marxa. Però jo crec que sí, vull dir, la universitat això s'ho ha de prendre no només en sèrio, sinó de dir, ei, aquí ho vaig a potenciar. Completament d'acord. Sí. Jo tinc una pregunta per la Sílvia, perquè ella ha escrit, bueno, no sé si ha escrit el llibre, però ha fet totes les entrevistes, almenys a mi me l'has fet tu, i clar, tu vens de fora, ens has conegut a tots, has parlat amb tots, llavors una mica la teva experiència, no? Com has disfrutat, no? L'estar amb nosaltres, les coses que t'hem dit, t'ha fet reflexionar, t'ha donat una nova dimensió, no sé, és curiositat, eh? Hola, ui, ostres. Bueno, he pogut entrevistar moltes persones, tant de gent de l'àmbit més administratiu, la Núria i la Marina, gent d'animal i gent de ciències socials, humanitats i de salut, o sigui, gent de tots els comitets. I bueno, les visions... O sigui, les visions són realment diferents. O sigui, hi ha gent que critica molt que els assessors, amb excepció del subcomitè d'experimentació animal, doncs sigui un treball voluntari. Hi ha gent que no ho critica tant. Per tant, pots veure aquestes diferents visions i bueno, t'emportes molts aprenentatges a nivell de, bueno, acadèmic, de com funciona la institució, de les contradiccions que hi ha, perquè com és possible que es valori tant a nivell institucional un comitè d'ètica, però no hi hagi aquest reconeixement per les persones que hi dediquen més temps. Aquestes contradiccions les veus i hi aprens molt. I altres temes, però bàsicament crec que el major aprenentatge és això. Un afegit, Sílvia, perquè avui tracta d'això, no? Que parlem també no només de dades, no només de dades, sinó que si ahir ho va dir la directora, que si la comissió ha funcionat ha sigut perquè hem sigut també, doncs, hem establit una xarxa personal, val? Jo vull agrair, i t'ho vaig dir, precisament a mi em vas agafar en un moment molt, molt tou i va ser molt dolç amb mi i t'ho agraeixo profundament i em sembla que forma part de tota aquesta gent. Val? Per tant, no he vist el llibre, sí que he vist les galerades i tinc moltes ganes de disfrutar-lo aquest llibre. Val? Per tant, agrair-t'ho profundament, la feineta feta i de veritat, moltes gràcies. Gràcies, Sílvia. Gràcies, Sílvia.